les seves inicials vol dir Obra Atlètica Recreativa, és un club esportiu on l'activitat principal és el futbol. És un club que va néixer per mossèn Jaume Mogosa ara fa 50 i pico d'anys, va ser la tardor del 57, perquè un mossèn estava inquiet quan no hi havia altres activitats al carrer amb com agafar la canalla que hi havia pel carrer i començar-los a agrupar, a aglutinar i començar-los a apartar, diguem-ne, del carrer i tenir-los, doncs, en un lloc formatiu. Que a l'OAR els jugadors els entrenem perquè juguin amb les dues cames. Les dues cames no són la cama dreta i la cama esquerra, sinó és la cama de les aptituds futbolístiques, que per saber aquí amb l'entrenament ho logren, i la cama de les actituds, que és aquella cama que costa més d'entrenar-se, però aquí també els ensenyem doncs, que les actituds en el camp, les actituds de la vida, formen la persona. I posem molt èmfasi. Els terrenys són de la Fundació Casa Misericòrdia, és una fundació que pertany del Bisbat, i som cedits sense cap lloguer, i som cedits gratuïtament, mentre, diguem-ne, les directrius siguin la formació del jovent. Aquest any hem tingut la sort que hem pogut fer realitat un somni. Tenim un somni que el camp de gespa natural l'hem pogut fer realitat amb el camp de gespa artificial. És la primera o la segona vegada que l'Ajuntament ha jugat fermament amb nosaltres, amb el club, i ens ha ajudat i ens ha pagat aquest camp, perquè l'Ajuntament és molt conscient de l'obra social que fa el club. Dels valors que més ens agrada destacar com a club és que no celebrem massa els triomfs i els campions de Lliga, els campions de Lliga final, sinó que tenim instal·lat un premi, que anem al premi al millor company, que cada un dels 26 equips que tenim a casa nostra, són més de 500 nanos, més de 500 jugadors a casa nostra, cada equip tria, voten el millor company, que no és el que ha fet més gols o el millor jugador o el millor porter, és el millor company. Amb gent pròpia del club vàrem escriure aquest llibre, el Soc de l'OAR. Soc de l'OAR és la frase que ens dona orgull de pertinença. Si us fixeu, tots els jugadors, el nom que porten a darrere la samarreta i el seu número, per a sobre, diu Soc de l'OAR. No diu el nom del jugador, sinó el Soc de l'OAR. Aquest orgull de pertinença de pertany a l'OAR, no tothom ho pot dir-ho. També per anar treballant aquest sentiment de pertinença es va editar aquest llibre on amb 11 capítols, un per cada jugador titular, s'explica una mica la trajectòria de com un nen que arriba a Vic, com s'integra, com el podem ajudar des de l'OAR doncs entrar en aquest camí d'integració com a treball personal i com a integració de formació com a persona. I aquest llibre doncs, es dona a tot nou vingut que ens arriba al club. Cada any donem als petits que entren, se'ls dona un exemplar del llibre perquè és de molt fàcil lectura i ens consta que es llegeix moltíssim. Quan teníem cobert tota la part competitiva, tots els equips de competició, ens trobaven que molts nanos venien que volien fer futbol i llavors, per poder donar una mica de sortida que aquests nanos poguessin jugar a futbol, nens o nenes, vam crear el que en diem escola de futbol. L'escola de futbol és una activitat pensada per 3 dies a la setmana, 2 dies fan entrenaments i els divendres nosaltres els fem una lliga social. Vam començar amb 15 o 20 nens i actualment estem parlant d'uns 120, entre nens i nenes. Pau, bé!
sota el meu parer, hem portat el control del partit completament, hem tingut 4 ocasions molt clares, inclús jo diria que he comptat 3 1 contra 1 contra el porter contrari, i aquí és on nosaltres hem començat a patir, a no acabar les nostres jugades. Al final del partit hem patit una mica per culpa de no tenir el resultat ja enllestit a la primera part. Més o menys els objectius s'havien assolit, la primera part hem acabat 0-0, i es pot dir que la tònica de la segona part era una mica similar i ha marcat la jugada, la jugada que del partit ha estat aquesta acció d'estratègia que podíem haver defensat millor, però que a més hi havia una falta amb el porter que no ha pogut sortir a defensar la pilota. I a partir d'aquí hem anat fent canvis, hem anat a apretar una miqueta més a dalt per a veure si podíem empatar, potser una mica més d'acord que amb accions afortunades i qualitat, i al final el resultat 0-1. Penso que el resultat, vist lo vist, es podia haver quedat amb 0-0, vist el partit.